Moltes gràcies a Berger Lebro per la presentació. A continuació seguim el programa. Ara tenim la taula rodona amb el tema de portals d'arxius que serà moderada per la Remei Perpinyà. La Remei Perpinyà és professora titular de la Universitat Autònoma de Barcelona i responsable de recerca de l'Escola Superior d'Arxivística i Gestió de Documents de la UAB. Tens la paraula, Remei, amb la taula rodona. Moltes gràcies. Hola, bon dia a tothom. Doncs, si us sembla, comencem amb aquesta taula rodona que parlarem de portals d'arxiu i el tema que ens plantegem és parlar de la renovació dels portals d'arxius per tal de fer-los propers a la ciutadania. Aquest és un dels reptes importants que tenim, sobretot en un món tan tecnològic, com hem vist en la primera conferència, amb reptes tecnològics tan importants. I no només haurem de renovar aquests portals per tal que puguin adequar-se a aquestes noves tecnologies, sinó que, a més, aquestes noves tecnologies han creat unes expectatives d'accés a la informació, d'un accés universal, gratuït, senzill i molt ràpid. I fins i tot aquest ús generalitzat que fem tots de la cerca d'informació a partir de Google ha fet que les persones tinguem unes expectatives a l'hora de cercar informació que siguin realment molt altes. És a dir, perquè busquem en qualsevol lloc on busquem informació, nosaltres en realitat el que els estem demanant és les mateixes prestacions i amb la mateixa aparent senzillesa que té Google, en qualsevol recurs. I no només això, sinó que els arxius també, a banda haver d'adequar-se a aquesta tecnologia, no només adequar-se, sinó aprofitar aquesta tecnologia, a donar veu en aquestes expectatives dels usuaris, sinó també veiem que els arxius han augmentat la diversitat d'usuaris que s'hi apropen per motius ben diversos i que tenen també necessitats ben diverses. Per tant, tenint present tots aquests condicionants, ens hem preguntat si els portals d'arxius estan preparats per afrontar això. Tenim uns portals o els portals d'arxiu que es mereix la ciutadania? Són suficients? Hi ha la informació que hi hauria d'haver? Són comprensibles? Els nostres sistemes de consulta són fàcils? Els usuaris poden ser autònoms en les cerques? Volem que els portals d'arxiu es converteixin en sales de consulta virtual? Bé, estem preparats per tenir arxius sense usuari, perquè tots els usuaris ens entrin a partir de les sales de consulta virtual. Volem que sigui així, no volem que sigui així. Bé, la idea és fer una valoració de tots aquests temes. Ja veieu que són molts, molt complexos, molt apassionants tots, i per fer-ho comptem amb 3 professionals que probablement tots vosaltres coneixeu. En primer lloc, tenim l'Isaac Álvarez, que és llicenciat en Història per l'Autònoma, màster en Arxivística i Gestió Documental per l'ESAGET i és actualment l'arxiver municipal a l'Ajuntament de Castellbisbal. Hola, Isaac, més que res perquè sàpiguen qui ets. Bon dia. Bon dia. Després, en segon lloc, tenim el Joaquim Davant, que és cap del Servei d'Arxiu i Gestió de Documents de l'Ajuntament de Lloret de Mar. Bon dia, Joaquim. Hola, bon dia. Bon dia. I finalment contem amb l'Anna Pazos, de l'Arxiu Municipal de Barcelona, que és la cap del Servei de Coordinació de Centres. I com a tal és responsable de l'elaboració de propostes per la difusió i comunicació del patrimoni documental. Bé, la idea és, ja ho veieu, què tal, Anna? La idea és, comptem amb 3 experiències de 3 arxius corresponents a 3 realitats diferents. I això ens donarà diverses perspectives, que és una de les coses que volíem a l'hora d'establir aquest diàleg. De diverses magnituds, tenim un ajuntament de Castellbisbal, d'un municipi que té una mica més de 12.000 habitants. Després també
el de Lloret de Mar, que és un municipi que té més o menys 38.000 habitants, però és un municipi de costa que a l'estiu aleshores rep molta més població i finalment una gran ciutat, o la ciutat més gran de Catalunya, de 1.600.000 habitants. Per tant, són realitats molt diferents que ens permetran establir aquest diàleg. Però, a més, totes tres compten amb uns portals que realment podríem dir que són exemples de bones pràctiques, perquè són portals que tenen informació molt detallada sobre l'arxiu i que permeten un accés als inventaris de tots els seus documents. I aleshores jo crec que segurament això ens ajudarà moltíssim a enriquir aquest debat. Volem que realment hi hagi un debat i ens agradaria fer un diàleg, diguéssim, fructífer, però alhora àgil entre nosaltres i especialment entre els tres convidats, però també ens agradaria que participéssiu des dels espectadors. Teniu un espai per poder fer una pregunta, per tant ens encantarà que mentre nosaltres parleu, vosaltres feu preguntes allà, ens indiqueu qui sou i aleshores jo us aniré donant pas, a mesura que vegi com va el diàleg, doncs us puc anar donant pas a les vostres preguntes. Bé, per començar, per iniciar aquest debat, el que he fet ha estat demanar a cadascun d'aquests participants que ens faci una breu explicació de com visualitzen ells els portals d'arxius. Quina és la seva perspectiva sobre els portals d'arxiu des de cadascuna de les seves realitats i què és el que han tingut en compte a l'hora de dissenyar aquests portals d'arxius. I no només això, sinó què destacarien del que creuen que és molt positiu o quines millores creuen que haurien d'incorporar, fins i tot els temes que creuen més prioritaris en aquest tema. En fi, la idea és que ells ens parlin des de cadascuna de les seves realitats quina és la seva experiència i què és el que ens volen transmetre. Per tant, més o menys farem uns 5 minuts perquè així puguem després tenir temps a obrir altres preguntes, a debat, etc. Bé, doncs comencem de municipi més petit a més gran i, per tant, Isaac, si ens vols fer aquesta teva primera exposició. Molt bé. Doncs bon dia a tots i a totes i primer de tot, evidentment, agrair a la Remei i també a l'organització del Laboratori d'Arxius Municipals que ens hagin convidat. Una miqueta, com comentava la Remei, nosaltres, en aquest cas, Castellvisual, som un municipi de poc més de 12.000 habitants. Per tant, ja us podeu imaginar que justament tenim un arxiu amb les limitacions que poden tenir altres municipis d'una població similar i, per tant, amb els recursos, que sempre són limitats, però amb els recursos humans i econòmics que ens fa, evidentment, prioritzar les actuacions i desenvolupar aquestes actuacions de forma coordinada i amb altres administracions. Quan nosaltres vam començar a treballar al portal de l'Arxiu Municipal, això ja des de l'any 2012 o 2013, partíem d'un arxiu que, evidentment, era un arxiu conegut, lògicament, per tot el personal intern de la casa i també per persones, usuaris experts de l'Ajuntament, però per consultes, sobretot motivades per necessitats de tràmits administratius, llicències d'obres, etc. Tot això, per tant, ja vam detectar, evidentment, la necessitat de potenciar tota la vessant cultural del nostre arxiu, que malgrat que és un arxiu, evidentment, com passa amb molts arxius de municipis com el nostre, tenen un fons que es comença a crear a partir de mitjans del segle XIX, però que té singularitats que permetia això, una àmplia difusió. Per tant, a partir d'aquí vam començar a crear un portal bàsicament amb 3 premisses, una que evidentment ens permetés accedir a un catàleg en línia de l'arxiu, per altra part que permetés difondre les activitats de caràcter cultural que pogués tenir a l'arxiu, tenint en compte que evidentment tenim aquesta doble naturalesa de servei municipal que gestiona i que impulsa la gestió documental corporativa i administració electrònica, etc., però també tenim aquesta vessant cultural que és justament la que volem potenciar a través del portal d'arxius.
aquesta part cultural i un catàleg en línia que ens permetés difondre de forma el més àgil possible doncs, els nostres fons, tant des d'un inventari el màxim complet possible del fons documental i, evidentment, totes les digitalitzacions que haguem pogut fer d'aquest fons per afavorir la cerca. En aquest cas, nosaltres, per tant, tenim una realitat segurament diferent amb altres arxius que hem apostat d'arxius en línia, que ja és conegut per tots vosaltres, de la Generalitat de Catalunya, conjuntament una miqueta, per tant, en la segona tanda d'arxius municipals, després d'una primera tanda de proves que es van fer, una segona tanda d'arxius municipals que ens hem adherit a arxius en línia. Bàsicament des de la concepció que si volem donar sortida com el nostre més enllà dels límits de la població de 12.000 habitants, hem de treballar d'una plataforma col·laborativa a nivell de país, com podria ser això, d'arxius en línia. En tot cas, més enllà del fet d'haver sortit arxius en línia o tinguéssim una plataforma nostra pròpia, ens ha permès, per exemple, de l'any passat, o més ben dit, durant l'últim any, haver tingut unes 1.063 consultes d'unitats textuals a iArxiu, 75 consultes d'unitats no textuals, en fotografies, però això és normal perquè tenim per ara encara poques fotografies per penjar en arxius en línia, en el nostre cas, i en tot cas 2.131 consultes a documents digitalitzats. Tot això és un volum, ja ho podem imaginar, per un arxiu d'una població de 12.000 habitants, és un volum molt important que ens ha permès, per tant, sortir una miqueta això que us deia a l'exterior. Tot aquest arxiu en línia, de fet, forma part d'un portal que també ens ha permès obrir, en aquest cas, a l'arxiu municipal a tota la vila i, de fet, també de l'últim any ens han permès, de fet, donar o que hi hagin hagut 1.512 visites amb 597 usuaris nous. En aquest cas, el nostre portal d'arxiu durant l'últim any. Evidentment, són molts més dels usuaris que podíem tenir o que tenim en sala. Per tant, tot això, evidentment, per tant, aquest portal de l'arxiu que vam crear ens ha permès donar aquesta visualització que si no l'haguéssim creat i que no haguéssim fet una aposta des de l'Ajuntament, evidentment no seria conegut pel conjunt de la població. Evidentment, a partir d'aquí tenim altres reptes, lògicament com tots els arxius, de potenciar encara més tot el catàleg en línia i oferir millors serveis dels usuaris i, sobretot, acabar de conèixer quins són els nostres usuaris i quines expectatives tenen del portal. Gràcies, Isaac. Doncs ara donem pas al Quim. Quim. Molt bé, molt bon dia i moltes gràcies a l'organització per comptar amb nosaltres en aquesta taula rodona i donar-nos l'oportunitat d'explicar la nostra experiència en relació al portal d'arxius. Bé, el nostre portal d'arxius, si el voleu consultar, són www.lloret.cat/arxiu o simplement busqueu arxiu de Lloret al Google i suposo que sortirem. El nostre portal està estructurat en 3 grans blocs. Hi ha la informació general, hi ha els fons i un tercer bloc que inclou les iniciatives que ens permeten fer difusió dels fons documentals. A cadascun d'aquests blocs hi trobareu diferents apartats i seccions amb un munt de continguts. A la part central del portal hi figura l'activitat que genera el Facebook i el Twitter i a sota de les xarxes socials incorporem notícies relacionades amb el Servei d'Arxiu Municipal. Aquesta és la situació actual del nostre portal d'arxiu, però com us podeu imaginar no hem arribat aquí de la nit al dia, sinó que portem un llarg camí amb moltes dificultats, no? I en tot cas el que m'agradaria és explicar-vos una miqueta, més que explicar-vos els apartats de la pàgina web, que els podeu consultar vosaltres mateixos si aneu, doncs m'agradaria explicar quin ha estat el nostre recorregut històric, que l'he estructurat en 3 etapes diferents i he utilitzat l'indicador de les consultes anuals com un referent perquè a partir de l'evolució de les consultes anuals podreu fer-vos una idea aproximada del que representa per a nosaltres el portal d'arxiu.
La primera etapa d'aquest recorregut la situaríem a principis del segle XXI, entre els anys 2000 i 2006, quan únicament fèiem consultes de forma presencial. Durant aquest període vam començar a fer les primeres digitalitzacions amb l'objectiu, bàsicament, de preservar la documentació més malmesa, els padrons, les actes, la premsa local. Tot i que per nosaltres en aquells moments era massa aviat per poder posar aquesta documentació digitalitzada a la xarxa, sí que vam crear una primera base de documentació digital que era susceptible de posar-la en el futur a l'abast de la ciutadania. En aquell primer període, que podríem dir del 2000 al 2006, teníem una mitjana d'unes 1.400 consultes anuals. Un primer canvi per nosaltres va ser l'any 2007, quan vam posar en funcionament la nostra pàgina web. En aquella primera versió simplement apareixien els horaris d'obertura, l'ubicació, els serveis que s'oferien, el quadre de fons i poca cosa més. De fet, era un canvi relatiu perquè no deixava de ser una mena de guia d'arxiu, un tríptic, però en format web. Però l'any següent sí que vam fer un canvi important perquè a la pàgina web vam introduir dues novetats i, en primer lloc, vam posar l'arxiu en línia, que permetia a la ciutadania consultar i descarregar els documents les 24 hores als dies i els 365 dies a l'any. I això feia que, esclar, no tinguessin horaris. Com a segona novetat, vam incorporar una nova secció que vam anomenar els fons de l'arxiu. I en aquest apartat es permetia als ciutadans consultar i descarregar els inventaris dels nostres fons documentals. Arran d'aquestes dues novetats vam començar a canviar el nostre concepte de portal d'arxius, perquè la nostra pàgina web ja no era una simple guia on s'explicaven els serveis que s'oferien al ciutadà, sinó que s'estava convertint en un lloc de referència que no només explicava serveis, sinó que oferia serveis, la consulta d'inventaris, la consulta dels padrons, el descarregament de documents, i amb aquesta nova concepció es calia fer una bona reestructuració del portal per poder introduir noves seccions i més informacions relacionades amb el nostre patrimoni documental. Entre les noves seccions que vam incorporar destacaria la cerca pel fons de l'arxiu, on el ciutadà pot realitzar cerques entre els diferents fons documentals i més específicament entre imatges de principis del segle XX. Aquest cercador, que el va elaborar el Departament Web de l'Ajuntament, encara està en funcionament, però també som conscients de les seves limitacions i voldríem substituir-lo per altres programaris molt més potents que hi ha actualment en el mercat. Però a banda d'aquesta secció vam introduir-ne d'altres, com l'apartat dedicat a fer difusió de les publicacions que s'impulsen des de l'arxiu, un altre apartat sobre les exposicions organitzades per l'arxiu, o la secció de visites pedagògiques adreçades a les escoles i als instituts, o fins i tot un apartat sobre llegendes i tradicions, on procurem establir un vincle entre el fet anecdòtic i la documentació que es conserva a l'arxiu. I durant aquests anys també ens van proveir d'una eina que ens ha estat molt útil, el Google Analytics. A partir d'aquesta plataforma es poden extreure dades estadístiques sobre les consultes dels usuaris i així podem conèixer una mica quines són les informacions que interessen i, per tant, podem reforçar el contingut de determinades seccions. Durant aquest segon període, que podríem acotar entre els anys 2007 i 2012, vam tenir una mitjana d'unes 7.700 consultes anuals, incloent presencials i virtuals, que en relació a les 1.400 que vam tenir en el període anterior representa un augment espectacular, d'un 450%. L'inici de la tercera etapa l'hem de situar l'any 2013, quan van eclosionar els comptes que teníem a les xarxes socials, el Facebook i el Twitter. L'objectiu fonamental que preteníem amb la nostra participació a les xarxes socials era aconseguir una major difusió del nostre patrimoni documental, de les nostres activitats, però també una major difusió de la nostra pàgina web. I és per això que a través de la xarxa donem a conèixer moltes vegades qualsevol canvi que es realitza en el portal d'arxius, la creació de nous continguts, les actualitzacions, i també procurem refrescar els diferents serveis que s'ofereixen. L'arxiu en línia, el dipòsit virtual, el cercador d'imatges. Aquests missatges que estan adreçats especialment a estudiants, investigadors i centres educatius també volem que arribin, però a un tipus d'usuari molt més generalista,
perquè també som conscients que la major part de la ciutadania desconeix l'existència dels arxius. Aquest tipus de missatge no acostuma a generar massa interaccions de les xarxes socials, però sí que hem constatat que treuen moltes visites a la pàgina web. Per tant, per nosaltres, les xarxes socials són un complement molt important del portal d'arxiu. Per banda de l'activitat a les xarxes socials, durant aquests anys hem continuat ampliant i millorant el portal d'arxius, hem incorporat el registre de denominacions, hem ideat una mena de dipòsit virtual a partir d'unes prestatgeries on el ciutadà pot remenar i fullejar amb l'efecte passapàgines la premsa, els padrons o les actes. També hem estructurat un apartat per la consulta de les produccions audiovisuals i hem confeccionat una secció específica per donar a conèixer una activitat de participació ciutadana que té una enorme projecció social, que és el grup d'Amics de l'Arxiu. Deixeu-me fer un petit parèntesi i us explico molt breument en què consisteix aquesta activitat de la qual ens sentim molt orgullosos. Es tracta d'un col·lectiu que es reuneix setmanalment per tal d'ajudar-nos a identificar i descriure les imatges dels diferents fons documentals que conservem a l'arxiu. Són persones grans de 70, 80 i 90 anys i fins que va arribar el confinament, en aquestes sessions hi assistien una mitjana de 30-35 persones. Però ara, amb el confinament, ho hem hagut de fer en format virtual i l'assistència ha baixat una miqueta, estem al voltant de les 15-20 persones, però que per nosaltres és tot un èxit. Doncs bé, aquest col·lectiu, diguéssim, té la seva secció dins la nostra pàgina web amb imatges, amb vídeos explicatius, etc. Durant aquest tercer període, que abraçaria des de l'any 2013 al 2019, tindríem una mitjana de 23.300 consultes anuals, que en relació a les 7.700 del període anterior representaria un increment del 200%, que per nosaltres, Déu-n'hi-do, no? Per tant, només veient l'evolució en el nombre de consultes des del 2000 al 2020, amb una mitjana que van passar de 1.400 consultes anuals a 23.300, crec que és un motiu suficient per estar satisfets del portal d'arxiu i per continuar apostant per aquesta plataforma com a punt de referència principal de l'arxiu. Som conscients, però, que ens queda un llarg camí per recórrer i que hem de millorar en molts aspectes el nostre portal. Són passos que haurem d'anar fent a poc, però crec que no hi ha cap dubte que el futur dels arxius està en el desenvolupament de portals que siguin capaços d'oferir els serveis i els documents que demana la ciutadania. Res més, moltes gràcies. Moltes gràcies, Quim. Doncs ara donem pas a l'Anna Pazos perquè ens expliqui la seva experiència i després ja començarem el debat perquè ja comencem a tenir preguntes. Quan vulguis, Anna. Molt bé, gràcies, Remei. En el cas de l'Ajuntament de Barcelona, el catàleg en línia neix l'any 2014 i és una primera versió i s'actualitza aquest any a la versió 2.0 coincidint amb el Dia Internacional dels Arxius. El catàleg ofereix informació a més de 380.000 registres descriptius i dona accés a uns 125.000 documents digitalitzats, incloent-hi documentació textual, cartogràfica, gràfica, fotogràfica, procedent de l'administració municipal, així com de nombrosos fons i col·leccions privades que hem rebut a partir de donacions. El catàleg en línia dona accés lliure i gratuït a la documentació conservada a tots i cadascun dels centres que conformen l'Arxiu Municipal de Barcelona. Per tant, podem en un únic portal accedir a la documentació del segle XIII conservada a l'Arxiu Històric i també a fotografies més recents dels anys 80 que trobem als arxius de districte. En aquest sentit, cal ressaltar que el catàleg en línia és probablement l'eina més potent de difusió que té ara mateix l'Arxiu Municipal, però conviu amb les pàgines web, amb diferents pàgines web, amb les nostres xarxes socials i amb altres recursos que tenim, com per exemple l'hemeroteca digital, etc. En aquesta interrelació, el catàleg en línia actua també com una font de continguts de cara a les xarxes socials, etc. Any rere any, l'Arxiu Municipal de Barcelona ha fet un esforç per enfortir el catàleg, dedicant una gran quantitat de recursos a donar accés remot a la documentació que gestionem. En el context actual de la pandèmia, aquest accés en línia esdevé pràcticament imprescindible
per atendre més de 70.000 consultes que rebem anualment als nostres centres. Alguna de les dades que tenim de l'any passat, en concret, donen unes xifres de quasi 56.000 visites al llarg del 2019 i un total de 755.000 pàgines vistes. És, per tant, un catàleg que té una gran afluència de públic. Tots els centres que conformen l'Arxiu Municipal de Barcelona, igual que la resta del país, han fet un gran esforç en els darrers mesos per adreçar la ciutadania cap al catàleg en línia, augmentant de forma notable els documents digitalitzats. Aquesta experiència, però, també ha fet aflorar nous reptes per tal d'atendre millor les necessitats dels nostres usuaris. Els portals d'arxius estan assolint a poc la fita de posar a disposició del públic els documents, però quan l'accés es fa de forma remota 100%, sense la sala de consulta i a vegades sense la intermediació dels professionals, també som conscients que hem d'interpel·lar-nos i preguntar-nos quins són els perfils dels nostres usuaris i si estem satisfent les demandes dels nostres usuaris i de tot allò que estan buscant. En l'horitzó i en relació a la pregunta que plantejaves, May, sobre quins són probablement els reptes que la pandèmia i també l'època en la que vivim ens obren al davant, doncs, des del meu punt de vista, els més imminents seria, òbviament, continuar augmentant el nombre de documents disponibles en línia. Un dels grans reptes és la interconnexió, és a dir, crear vincles de coneixement entre els diferents portals d'arxiu, tant a nivell local com europeu. És molt interessant això que apuntava el José Luis de Vicente fa una estona, crear una macroestructura tecnològica en base a ontologies que permeti interconnectar les dades, no només dels nostres portals d'arxius, però sinó amb tot el que és el món del CLAM. Un altre repte important seria conèixer els nostres usuaris digitals, perquè fins ara tenim una imatge clara de qui són els nostres usuaris de la sala de consulta, però els que estan en remot, els que no veiem, doncs probablement només els estem intuint. Cal fer, per tant, estudis d'usuaris que permetin dissenyar els portals i els serveis necessaris adaptats a la societat actual. Això implica una recollida de dades directa i indirecta i implementar una sèrie de metodologies que probablement no són les que hem fet servir fins ara. I, per últim, crec que com a últim repte apuntaria a repensar els nostres portals per fer-nos accessibles de veritat. Tenim una sèrie de reptes des de l'Arxiu Municipal de Barcelona que es recullen en el Pla Estratègic aprovat per als anys 2020-2023 que tenen com a objectiu ampliar els serveis que oferim a partir del catàleg en línia i en aquesta ampliació dels serveis també cal fer probablement repensar com ens expliquem a la ciutadania, com oferim la informació, si el nostre vocabulari és el correcte, si la forma en què nosaltres presentem els resultats d'una cerca, per exemple, són intel·ligibles per tothom, perquè probablement no segueixen la mateixa lògica que segueix Google. I llavors, quan no tens aquesta intermediació entre el professional directament i és l'usuari el que s'enfrenta a la pantalla i al cercador, doncs probablement cal també repensar una mica com ens estem explicant. Però són els reptes de futur que tenim al davant. Moltes gràcies, Anna. Doncs ara es tracta que ja fem un diàleg al Podem, ja comencem a tenir preguntes, ja us ho he dit, per tant, totes les preguntes que jo tenia preparades, de moment les deixo congelades, tot i que n'hi ha alguna que les vull fer igual perquè estava pendent de saber la vostra opinió. Però bé, afegeixo dues preguntes de dos dels usuaris que tenim. El Daniel Benteo, l'arxiver federalista, que així s'anomena, arxiver federalista,
Ens pregunta si tindria sentit deixar de banda les parcel·les institucionals de cadascú i crear un portal d'arxius mancomunat o federat per tota Catalunya. I aprofito per la mateixa pregunta, perquè en el mateix sentit, en Carles Garcia ens pregunta quina administració pública hauria de tenir la iniciativa en relació a la creació d'un portal d'arxius federat. La Generalitat, les Diputacions, tots junts. Per tant, un dels temes claus i importants, com veieu el tema del portal d'arxius de Catalunya. No sé, qualsevol dels tres que vulgui, si no... Jo crec que és un inevitable, anem cap aquí, vull dir, em fa l'efecte que tard o d'hora haurà d'arribar aquest portal dels arxius catalans i entenc que l'administració que hauria de liderar aquest portal hauria de ser la Generalitat. Això sí que demanaria que sempre respectessin la personalitat de cada arxiu, però jo crec que anem cap aquí, vull dir, no té massa sentit que cada arxiu vagi fent la batalla pel seu costat. Sí, jo de fet estic plenament d'acord amb el que comentava el Joaquim i és una miqueta el que ja us comentava en la nostra experiència que estic visual. Justament en lloc de partir d'una aplicació que ja fos comercial, que pogués ser molt potent, justament ja vam apostar de més a treballar des del punt de vista d'arxius en línia. I jo també en aquest sentit crec que a partir, evidentment, de les experiències de cada arxiu, de la pròpia autonomia local de cada arxiu municipal, sí que fora bo que com a mínim les bases de dades i per tant els nostres catàlegs en línia, que al final tots s'estructuren, evidentment, sobre bases de dades que permeten, evidentment, exceure dades i intercanviar les dades, doncs el que seria bo és que justament, independentment de la plataforma en què treballés cada arxiu, al final s'interrelacionessin les plataformes i que generés un únic punt d'accés a nivell català, que podia ser un arxius en línia de 5a generació, per dir-ho manera, per tant, no el que ara actualment existeix, sinó un arxius en línia molt més potent i que permetés això, per agregació, independentment de si és un arxiu, l'arxiu nacional, un comarcal o el local, que permetés... Bàsicament, però el que comentava, per justament la gran visibilitat que té un portal, en aquest cas català, com podria ser arxius en línia, que permet justament fer cerques i a partir de les cerques trobar documents vinculats a la cerca que es faci independentment en aquest cas de l'arxiu que sigui. Per tant, aniríem una miqueta a el que ja passa amb el portal europeu d'arxius, que des d'allà també hi ha, per exemple, el PARES, a nivell estatal, que està vinculat, evidentment, amb intercanvi de dades al portal europeu, doncs que permetés justament el que dèiem, de la creació d'aquest portal únic. I per part nostra, jo crec que seria una de les grans apostes de país a nivell d'arxius, justament això, de difondre tots els nostres fons des d'un punt centralitzat. Anna, alguna cosa des de l'Ajuntament de Barcelona molt més gran, diguéssim? Digues. Sí, no, en aquest sentit estic completament d'acord amb el que has posat a l'Isaac. Crec que independentment de la creació d'un portal que pugui donar cabuda a totes les administracions, a tots els arxius del país, el que és molt interessant és treballar cap a la interconnexió de tots aquests portals, de la mateixa forma que fa el portal d'arxius europeus o European, etc. Res que fer. Sí, suposo que la paraula clau és l'agregació, és a dir, cada arxiu, diguéssim, vol tenir el seu propi inventari en línia o, si és possible, especialment els arxius grans, ha de tenir la seva base de dades, el seu tipus d'inventari i aleshores és parlar d'aquesta agregació. Heu parlat del portal, he de donar entrada a més preguntes, però res, només un minutet si algú vol dir alguna cosa, perquè heu parlat del portal europeu d'arxius, però en realitat no hi ha cap arxiu català en el portal europeu d'arxius, a no ser que sigui l'arxiu de la Corona d'Aragó. No sé si voleu fer algun comentari en aquest sentit.
És a dir, que si potser una de les coses en les que hauríem de millorar, em semblen a mi, és en aquesta part d'interoperabilitat, ja no només en el portal d'Arxius de Catalunya, que fa molt temps que realment s'havia parlat i no hi ha manera que qualli, sinó que també hauríem d'arbitrar algun mecanisme per tal de poder estar en els portals europeus d'arxius. Sí, de fet és el que comentava l'Anna i també comentava la Sara Turra Remei, que justament jo crec que per la gran majoria d'arxius municipals o de municipis de Catalunya, l'única possibilitat pròpia, ja a nivell de recursos, a nivell humà, és justament que sigui a partir d'una agregació dels nostres inventaris, dels nostres catàlegs en línia, arxius en línia, que sigui justament la Generalitat qui assumeixi aquest paper d'interconnectar al seu torn el que podria ser els arxius en línia d'última generació, interconnectar-los en aquest cas amb el portal europeu d'arxius. Sí, perquè no n'hi ha cap de català excepte el que comentaves, l'arxiu del coronavirus. El que passa és que jo afegiria que potser ens falta trobar la manera que tothom més o menys parli el mateix llenguatge. Crec que hem de madurar molt encara, crec que tots utilitzem quadres de classificació propis i això ens agrada molt perquè ens dona molta personalitat i al final jo crec que també haurem de ser capaços de potser renunciar a determinades classificacions o sèries documentals i per donar pas, diguéssim, a una cosa una mica més global que tots ens hi sentim mitjanament identificats. Aquí hi ha una feina d'ajuntar models de dades, és a dir, de parlar tots el mateix llenguatge i que això sigui interoperable i que això pugui efectivament arribar a europeana o allà on vulguem, no? Al final es tracta de treballar internament com exposem les nostres dades i poder estar a l'abast d'aquests recol·lectors, no? Sí, efectivament, fins ara jo crec que ens hem centrat molt a nivell dels catàlegs, hem fet una feina d'explicar-nos de qui som, qui és el nostre centre d'arxiu, què oferim, intentar posar la documentació digitalitzada a l'abast i en aquest sentit s'ha fet un esforç considerable, però probablement ha arribat el moment ja de trencar aquesta frontera a casa nostra i començar a treballar en temes d'interoperabilitat d'una forma més convençuda, no? És a dir, probablement també aquí el tema dels agregadors també necessitaríem una interlocució més directa, no? També a vegades no és fàcil. Nosaltres des d'aquí en ocasions hem intentat fer aquesta interlocució per arribar a europeana o per arribar al portal d'arxius europeus i a vegades no tens clar amb qui és l'agregador i com ho has de fer. Però bueno, és una feina interna i cap a dintre i cap a fora. Això que dius és molt important perquè el portal europeu d'arxius en principi dialoga amb l'Estat i el fet de dialogar amb l'Estat fa que els arxius que preveu que hi ha d'haver-hi a Espanya és dels sistemes arxivístics espanyols i no de cadascuna de les comunitats autònomes, per dir-ho així, no? I aleshores aquesta és una dificultat. Avanço en preguntes perquè en tenim un pilot, En tenim una de l'arxiver federalista i de l'arxiver usuari, que diu quines són les queixes més habituals dels usuaris dels vostres portals. Està bé, la pregunta està molt bé. Començo jo. Les queixes habituals són a vegades fallos del sistema, a vegades la tecnologia falla i els usuaris que són habituals i que estan atents de seguida detecten, no? I llavors sí, a nosaltres a vegades, no és una cosa que passi sovint, però si pregunten per on venen les queixes venen per aquí. Després també venen demandes, que no són ben bé queixes, sinó que les persones pregunten quan tindreu digitalitzada aquesta documentació, quan teniu previst que estigui a disposició en el catàleg en línia, etc. I això d'alguna forma es va contestant en funció de la planificació que tenim i dels recursos, anem avançant.
Si nosaltres també queixes de connectivitat a vegades, que potser cau en aquell moment durant 1 o 2 dies l'arxiu en línia, etc. Però habitualment la gent que consulta, quan consulta i troba la documentació, doncs moltes vegades envia també missatges d'agraïment. Ostres, doncs allò he trobat, que estan satisfets moltes vegades perquè desconeixen que existeix aquest servei i quan el troben, doncs, suposo que l'utilitzen i estan contents, es mostren satisfets. Ja t'he dit, hi ha queixes, sí que hi ha alguna queixa en aquest sentit, però potser rebem més felicitacions que no pas queixes en aquest sentit. Molt bé. Sí, de fet, en el nostre cas, que també anem recollint amb els qüestionaris que fem de qualitat tant per les consultes internes, o sigui, per les consultes presencials com per les consultes online. Per tant, quan posem a disposició un document o una reproducció, en principi no s'han produït moltes queixes del propi portal. De fet, indiquen la majoria d'usuaris que és suficient, que han trobat la informació que sol·licitaven, però sí que hi ha com una queixa o suggeriment recurrent, que segurament tots els arxius s'hi han trobat, que justament molts cops els usuaris voldrien tenir tota la informació digitalitzada o tota la informació disponible, en aquest cas, al portal de l'arxiu. Cosa que lògicament és inviable. Per tant, va una miqueta més en el nostre cas les queixes per aquí. Vale. Tenim una pregunta molt concreta pel Quim, que si poguessis respondre molt, molt ràpid, perquè ja veig que ens queda poquet ja només. I ens demanen que els agradaria aprofundir amb la iniciativa digital que feu, el Daniel Bente ens ho demana, amb la iniciativa digital que feu a l'Arxiu de Lloret, l'escrivà del segle XXI. Sobre aquesta col·laboració ciutadana en la transcripció de documents de l'arxiu, quina valoració en feu i si els usuaris hi participen i si el nivell de transcripció que fan els usuaris és bona, és un nivell alt o no. Sí, a veure, això ha estat una iniciativa que ha sorgit, diguéssim, a partir de la Covid, en tot el tema del confinament. Nosaltres també pensem que l'arxiu té una funció social, que a vegades l'hem d'anar descobrint i l'hem d'anar desvetllant, i aquesta n'és una. Llavors, aquí va sortir la iniciativa de proposar, diguéssim, que la gent que estava a casa, en comptes de mirar Netflix, que ja potser ja n'estaven tips, doncs poguessin fer alguna col·laboració d'aquest tipus, i ho vam llançar com una experiència, a veure què passava, si la gent s'hi apuntaria o no, i vam quedar molt sorpresos perquè una vintena de persones s'hi van apuntar per fer transcripcions d'actes, dels llibres d'actes del segle XVIII, XIX i XX, i nosaltres ja hi posàvem tota una sèrie de més o menys de normes, estàndards per anar fent les transcripcions, com ho havien de fer. Havien de ser unes transcripcions que permetessin després fer cerques en l'arxiu en línia i, per tant, havien d'adaptar els noms de tal manera que fossin legibles actualment, que no donéssim peu a confusió. Jo estic molt satisfet. Òbviament, quan el confinament es va acabar, el confinament estricte es va acabar, la gent a poc es va anar desapuntant, però encara mantenim 3 o 4 persones que ens van aportant algunes transcripcions. I jo n'estic molt satisfet, en tenim ara un bon gruix, els hem posat, diguéssim, a les xarxes, poden ja començar a fer algunes cerques, i l'experiència és bona. La continuarem fent, lògicament, però potser d'una manera més pausada, hi ha molta feina a fer, però jo crec que també està bé donar participació a la ciutadania i que la ciutadania se senti seu l'arxiu. Penso que és clau, això. Tenim una altra pregunta del David García Salazar que ens diu què podem fer els arxius per apropar usuaris com el grup d'edat d'adolescents i joves amb edat inferior a la trentena, que és un perfil d'usuaris que diu que estadísticament està menys lligat als arxius. I com a proposta, i sense caure en la banalitat, diu adaptar-se a difondre documentació en temes relacionats a aquests grups d'edat i apropar-se als usuaris a través de portals web i xarxes socials. Algun comentari? Nosaltres ho hem fet a través de les xarxes socials.
Al principi, quan vam iniciar les xarxes socials, vam intentar primer pel Facebook, el Twitter, el Facebook després ens van dir que no, que els joves ja s'anaven amb una altra xarxa, que era l'Instagram, vam iniciar també contactes amb l'Instagram. És difícil, però s'intenta. Jo crec que és clau també utilitzar les xarxes socials, hem d'utilitzar molt aquestes xarxes socials perquè és una porta oberta que ens permeten. Els arxius ens podem donar a conèixer a través de les xarxes socials i és un recurs que l'hem d'aprofitar. I jo potser ara crearé una mica de debat, però jo a les xarxes socials hi veig la participació de molts arxivers, que està molt bé, però hi veig poca participació d'arxius. I això és un problema. Jo crec que els arxius hi hem de jugar aquesta carta i hem de mirar d'acostar-nos molt més a la ciutadania a partir d'aquí. I ens acostarem molt més a la ciutadania en el sector jove si participem amb les seves eines. Jo no sóc un gran expert en xarxes socials. A l'arxiu tenim una persona que s'hi posa molt, la que ens fa tota aquesta feina, en Xavi, i per tant ell està molt ficat. Però jo crec que hi hem de jugar aquesta carta. Hi ha un element que no sé si el voleu... perdona, Isaac. No. Digues, Isaac. Anava a dir que potser ja generalitzaré moltíssim el que ara diré, però el problema ja partim d'un col·lectiu d'edat que té unes dinàmiques de cerca o de consultes molt diferents a les que podíem tenir nosaltres quan estudiàvem en el seu moment. És a dir, tots anàvem a la biblioteca, fèiem un procediment de cerca, etc. Ara, justament, tots els treballs al final s'acaben basant en molts casos en cerques de Google i per tant que el que es pretén és un resultat immediat. I això sí que ho hem vist que nosaltres hem intentat aproximar-nos a aquest grup d'edat a través de l'Institut de Castellbisbal, l'Institut o els instituts escola que tenim, per justament a partir d'aquí que molts treballs de recerca que fan justament de l'Institut es fessin a partir dels fons de l'arxiu. I sí que és veritat que és difícil, de les dinàmiques que molts cops tenim a l'arxiu, evidentment posem a disposició dels usuaris dels documents perquè s'interpretin, doncs és molt difícil que hi entrin amb tota aquesta dinàmica, excepte si són fotografies o altres tipus de documents de més fàcil comprensió del que podrien ser els documents textuals. Sí, en aquest sentit jo remarcaria que, òbviament, només aportar una cosa més sobre aquest tema, que a més del canal, és a dir, aquesta gent arribarem a ells a través del canal, de l'Instagram i de Twitter i probablement d'alguna altra eina que ni tan sols hi ha arribat encara, però no és només el canal, sinó també el missatge. És a dir, probablement a ningú li interessa una cosa que no s'ha preguntat mai, doncs tampoc no li interessa rebre informació sobre això. Llavors també està en la nostra taulada esbrinar quines són les temàtiques que interessen als adolescents. Probablement els interessa la moda, probablement els interessa no sé, temes de misteri, de venjança, és a dir, no sé què fa una persona quan va a un escape room, doncs quines temàtiques tenim nosaltres que puguin atraure aquest públic, perquè probablement a un adolescent no li interessa saber què posa en un acte de l'Ajuntament de l'any 1820, perquè mai s'ho ha preguntat això i que probablement no està dintre del seu àmbit d'interès. Però sí, probablement tenim nosaltres en els nostres arxius alguna temàtica que sigui del seu interès, que ens obri un canal de comunicació amb aquesta part de la societat. I, òbviament, també serà molt més complicat arribar a través d'una documentació textual que requereix molta estona de dedicació que no pas a partir d'una fotografia. Estem en un món amb un llenguatge purament visual, on la primera cosa que impacta és la imatge. Per tant, que sí crec que està clar és que hem d'arribar a aquest segment de la societat a partir de la imatge, a partir de missatges curts i a partir de temes que siguin del seu interès. Resulta que ens queden 5 minuts i tinc com milers de preguntes.
I en aquests moments com a moderadora no sé què fer. Em sap greu, diguéssim, perquè la gent ha fet la pregunta i em sap greu no dir-les. Per tant, no sé, a veure, et deixo la del Roberto fins al final perquè és més genèrica. La Maria Àngela Vives ens diu, ens ha fet dues preguntes, les faig les dues alhora, i tot i que són ben diferents, però si creiem que hem de fer algun comentari o no. Ens diu, en relació al tema que parlàvem abans de la interoperabilitat entre portals, ens diu si creiem que el Record in Context, com a nou model conceptual de dades, ajudaria a unificar catàlegs en línia. Aquesta és una pregunta. Crec que això ja és molt... Potser n'hem parlat perquè ja és potser molt concreta, potser no sé si hi haurà temps de respondre-la. Perquè si encara no hem aconseguit fer amb la NODAC, diguéssim, fer-ho, doncs ara imagina't, abans no haguem tirat endavant els Records in Context i haguem canviat els nostres sistemes de descripció, jo crec que això serà complicat. La següent pregunta que ens diu és si els arxius municipals haurien de donar sortida a la documentació digitalitzada de les parròquies respectives. Diu, heu pagat la digitalització de fons de l'Església que afecten el vostre municipi? Algun comentari o si no? En el nostre cas, la digitalització la va pagar una associació, una entitat del poble, la va voler pagar, i llavors nosaltres tenim digitalitzada la documentació de la parròquia, efectivament, però no la posem a disposició i no la pengem perquè la diòcesi no ens va donar autorització, diguéssim. O sigui, ho tenim digitalitzat, al final els llibres de la parròquia estan a l'arxiu diocesà i llavors la gent també els pot consultar a l'arxiu diocesà. Em sembla que també, no sé si estan en procés de digitalitzar-ho o ho han digitalitzat ja, però nosaltres també ho vam digitalitzar i va ser una entitat qui es va fer càrrec del pagament de tot això, d'aquest procés de digitalització. Val. Mireu, queden això 3 minuts, per tant hauríem de tancar. El que faré serà aprofitar un parell o 3 de les preguntes que ens han fet perquè donar-vos a cadascú de vosaltres un minut per fer ja com de conclusió, per fer el tancament. Llavors, jo crec que, diguéssim, per poder fer aquest tancament hi ha un parell de coses que ens poden... El Francesc n'acaba de posar una de complicada, mare meva. Que jo també la tenia i que no hem tingut temps de fer-la. La Carme Olivar ens diu que els inventaris en línia, trobo molt a faltar els inventaris en línia, ja que quan fas una sol·licitud per cita prèvia o consulta remota et demanen que concretis què vols consultar. Hi ha un desencaix perquè no tens possibilitats de saber què tenen i alguns són encara molt críptics i la funció social no és una de les seves prioritats. Diu, no són queixes, sinó que són suggeriments amb empatia. Aquesta és una de les qüestions. El Francesc Jiménez ens fa una altra pregunta que és com s'enllacen els portals d'arxiu amb els portals de transparència. S'haurien d'enllaçar. I la pregunta que la tenim des de fa estona del Roberto González que ens diu quin creieu que és el repte principal en el pròxim futur dels arxius. Jo també, a més, us havia demanat que per acabar, diguéssim, amb una paraula, amb una frase, diguéssiu què és el que penseu vosaltres que han de ser aquests portals d'arxius. Potser aquestes preguntes que us he fet també, o que ens han fet els participants, us pot ajudar a pensar quina visió teniu dels arxius. I no sé si hi ha temps que dongueu això. Jo crec que quin és el repte principal, perquè també us he dit 3 consells per arxivers o arxiveres per fer els portals d'arxius, però no sé si tenim temps d'això. Per tant, un minut exacte per cadascú de vosaltres perquè estem a I59. Doncs aquesta vegada comencem al revés. Anna, comencem amb l'Anna i acabarem amb l'Isaac. Vale, doncs així molt breument. Els principals reptes, el primer, continuar posant documentació a disposició dels nostres usuaris. Segon, explicar-nos millor, explicar millor quina és la informació que estem oferint, quin tant % d'aquesta informació tenim en relació al que tenim en realitat els nostres dipòsits. És a dir, a vegades hi ha una gran confusió entre tot això que està al catàleg és tot el que teniu. Òbviament no és en el nostre cas ni probablement el 8%, no?
per tant, explicar-nos millor, fer-nos més accessibles al públic en general, que entengui la nostra, o bueno, més que entengui la nostra lògica, nosaltres posar-nos en la lògica del ciutadà. I en tercer lloc, probablement, no perdre de vista que els arxius municipals formen part de l'administració municipal i com a tals estem immersos en tots aquests processos, hem d'estar en tot el procés de transformació digital. No som una entitat aliena al Departament de Contractació, és a dir, nosaltres hem de ser capaços d'apoyar-nos en tot aquest procés de reconversió al món digital i això vol dir interactuar amb els nostres usuaris digitalment, no només oferint documentació digitalitzada, sinó atenent i oferint un servei plenament digital. Això vol dir tenir una interlocució fluida amb els nostres usuaris, o oferir la possibilitat de sol·licitar documentació en alta resolució, etcètera, etcètera, etcètera. Gràcies, Anna. Quim, endavant. Jo molt breu en aquest sentit. Jo penso que, com diu l'Anna també, hem d'anar omplint d'informació i de continguts als nostres portals d'arxiu. Hem de planificar bé a curt termini i a llarg termini, i que a llarg termini no ens impedeixi treballar al curt termini, és a dir, aquelles demandes que són més habituals que també les puguem fer, encara que potser a llarg termini hàgim de tenir una visió molt més àmplia de les coses i intentar interconnectar entre tots. Nosaltres també hem de continuar oferint documentació al dia a dia, diguéssim, als ciutadans a través del portal d'arxiu. El portal d'arxiu jo crec que ha de ser el principal punt de referència del ciutadà. Ja no ha de ser l'espai físic, sinó que ha de ser el portal d'arxiu. El ciutadà ja no ha de venir molt escudosserament a l'arxiu físicament, sinó que anant al portal d'arxiu ja pugui trobar una gran quantitat d'informació. Ha de ser aquesta la referència principal, i res més. Gràcies, Quim. Endavant, Isaac. Molt bé. Sí, gràcies. Sí, jo crec que és això, que al final compartim reptes tots plegats, perquè també el nostre repte és bàsicament al final crear un inventari i ja oferir-lo online amb el màxim nombre de documents digitalitzats possible, el màxim d'exhaustiu possible, però al mateix temps ja oferir online també cada cop uns millors serveis. O sigui, la típica consulta que es feia en sala, que et feien una consulta d'un document concret, segurament aquestes consultes ja no fa falta o l'usuari ja no espera que el facis anar a consultar en sala, sinó que justament ja li puguis enviar, li puguis facilitar tota la informació en línia. Per tant, per això també es necessita al final inventaris al màxim d'exhaustius possibles, evidentment amb totes les anonimitzacions possibles o necessàries per complir la llei, etcètera, però que permeti unes cerques amb el màxim de detall possible per això, justament per donar resposta a qualsevol sol·licitud que puguin fer de saber els nostres fons, en aquest cas els nostres fons municipals. Bueno, doncs moltes gràcies a tots tres per això, i jo crec que ha estat un debat molt enriquidor. El primer, que abans de fer la frase final o d'acomiadar tothom, el que vull és disculpar-me davant dels participants que han fet preguntes i que no les he pogut llegir perquè n'hi ha hagut moltes i he prioritzat les que tenien més a veure amb el que estàvem parlant en aquell moment i per tant hi ha algunes preguntes que s'escapen una mica del tema del portal d'arxius i per això no les he pogut dir. Ja estem a 4 minuts, per tant ja no em queda res més a dir, només agrair-vos moltíssim les vostres idees, que jo crec que heu suggerit moltíssimes coses molt interessants i jo crec que això només pot ser en positiu i com a frase final agafar coses que heu dit vosaltres i és que entenem que cap a on hem d'anar és en portals arxius que han de ser el principal referent, que deia el Quim, que funcionin segons la lògica dels usuaris, que deia l'Anna, i que per tant han de ser portals interoperables, que deia l'Isaac, han de ser portals orientats a l'usuari
Per això ens queda molta cosa a fer, perquè hem d'identificar encara moltes coses, hem de fer estudis d'usuari, hem de saber què vol l'usuari. Aquests estudis d'usuari segurament també ens obligaran a fer parts del portal adaptats a diferents tipus d'usuaris. Hem tingut una pregunta en aquest sentit i nosaltres ja sabem que en els arxius hi ha usuaris molt diferents i, per tant, cada usuari vol que li responguis d'acord amb la seva necessitat, i aquest és un dels grans reptes de l'arxiu, del portal d'arxius, i amb aquesta visió final d'interoperabilitat, no només a Catalunya, sinó també a Europa. Bé, doncs això, moltíssimes gràcies a tots vosaltres i a l'organització, i espero en els participants, també gràcies per haver-nos escoltat, i espero que us hagi interessat. Pel nombre de preguntes que hem rebut, jo diria que sí. Ens han quedat encara moltes coses per dir, però ja hem d'acabar, són les 12:06. Molt bé, merci a tothom. Adéu, bona tarda. Gràcies. Gràcies. Adéu. Gràcies, adéu.